Bones. Us vaig explicar, us hem explicar com es fa aquesta multiplicació amb les capsetes multiplicatives i també explicarem la descomposició que farem del nombre 16. Tenim 16 per 4. El 16 no podem multiplicar-lo directament per 4 i aleshores el 16 nosaltres el descomposarem en desenes per un costat i unitats per l'altre. Això és el que posarem aquí. I d'aquesta manera, aquesta capseta ens facilita la multiplicació per parts. El 4 el multipliquem per 10, que és més fàcil. 4 per 10 sabem que és 40, 4 per 4 i afegim el 0, i 4 per 6, 24. I ara sí, sumaríem el 40 amb el 24, que és el que ens ha donat de multiplicar per 4 les desenes i per 4 les unitats. Ho sumaríem tot i és el que ens donaria el resultat final, que són, en aquest cas, 64. Espero que us hagi anat bé.